vam veure que dins de la botiga tenien el forn original de quan van fundar el negoci. O sigui, és a dir, és un forn que tenia més de 150 anys i que encara seguia actiu. I això doncs, ens va sorprendre a tots. Doncs es poso en context del que era Barcelona en el moment en el que es va fundar Casa Gispert. Se situo perquè és molt difícil que una persona jove arribi a entendre què volen dir 167 anys d'antiguitat. I quan els situes, de seguida comencen a parar atenció, no? Els hi fa falta referències. Llavors, quan els expliques doncs, què passava als Estats Units o què passava al Japó quan es va fundar Casa Gispert, els sorprèn, perquè no s'ho imaginava. Bueno, vam veure dos vídeos, i un de com funcionava el geocaching i l'altre que era la informació sobre la Casa Gispert. Llavors vam posar història, art, de com estava fet, l'element invisible i bueno, altres informacions. Llavors ens vam dividir en 5 grups i cada grup va fer una informació. Després tots vam anar a amagar el geocatge. Els intentem transmetre la importància que hi hagi comerços així a la ciutat de Barcelona, perquè creen comunitat, creen llaços entre la gent. No deixa de ser un llegat històric de la ciutat de Barcelona. D'acord? I els ensenyem també a què ens dediquem, la nostra feina, el nostre forn on torrem la fruita seca cada dia amb fusta d'alzina, seguint els mateixos mètodes que feien servir el senyor Gispert, ametlles, avellanes, festucs, cacauet, tot tipus de fruita seca. Poden veure el procés en viu, on falla, que diuen en anglès. Ara he posat l'ametlla en remull, perquè l'ametlla s'ha de remullar primer. A mi em va sorprendre, perquè no és una cosa que diguis que ho veus tots els dies. Era com una espècie de joc que mai havia sentit a parlar d'ell. No era el típic joc de buscar això perquè, en plan, buscar una cosa que no té ningú sentit, sinó era mentre buscaves en el joc anaves aprenent sobre els comerços, sobre diferents coses. Sí.